Hola. Hola. El personatge diu el mateix, però els plans són diferents. I és que les imatges importen quan parlem d'audiovisual. Hola, nosaltres som Nadir i això és Aula Nadir. Avui parlarem sobre la imatge, quines paraules tenim per referir-nos-hi i per què la tria de les imatges és important, com afecta el missatge de la pel·lícula. Comencem pel principi. Segurament has sentit molts cops la paraula pla. Però què és un pla? El pla és la unitat bàsica de l'audiovisual. Per exemple, cada vegada que engeguem una gravació i l'aturem, tenim un pla. O quan en una pel·lícula veiem un tall en la imatge i un canvi en la posició de la càmera, també és un nou pla. Mireu, això és un pla. I això és un altre pla. I això és un altre pla. I això és un altre pla. Com veieu, tots aquests plans són molt diferents. Això és perquè, com que l'audiovisual és un llenguatge, necessitem diferents tipus de plans per explicar diferents coses. És com amb les paraules. Exacte. Tot i que són la unitat bàsica del llenguatge, bé, d'acord, seria morfema, però per l'exemple ens funciona millor la paraula. Tot i que són la unitat bàsica del llenguatge, en tenim de diferents tipus. Noms, verbs, adjectius. Doncs amb l'audiovisual passa el mateix. El pla és la unitat mínima, però n'hi ha de diferents tipus, i combinats els fem servir per transmetre missatges. Per parlar dels plans, ho farem segons dos criteris: el valor de pla i l'angulació del pla. El valor de pla és l'escala del pla, és a dir, quina part del personatge es veu en la imatge. I ho podem classificar amb 5 plans bàsics. Això és un pla general. Què és un pla general? Doncs és quan hi ha un pla on es veu el personatge de cap a peus i tot el paisatge al seu voltant. Per què serveix un pla general? Doncs serveix per ensenyar l'entorn, per ensenyar on passa la història, per veure elements de l'espai i també per ensenyar una escena física, com aquesta, un personatge està caminant i ens interessa poder veure el que està passant. I quan trobem plans generals en el cinema? Doncs moltes vegades al principi d'una escena, perquè serveix per situar, per entendre on està passant la història i també per ensenyar tots els elements de l'entorn. Això és un pla americà. Què és un pla americà? Doncs és un pla que agafa el personatge fins a sobre dels genolls. Se'n diu pla americà perquè es va fer molt popular en el cinema americà dels westerns, les pel·lícules de l'oest dels Estats Units, ja que és un pla que serveix per ensenyar el personatge i veure les accions que pot fer. En els westerns ensenyava les pistoles dels personatges, les armes, de manera que era un pla que anava perfecte per ensenyar com els vaquers desenfundaven i disparaven, o en aquest cas, per fer una acció com treure el mòbil i parlar. Això és un pla mig. Un pla mig és quan veiem el personatge fins a la meitat del cos, fins al mig, és a dir, fins a la cintura. Sí, un moment. I quan trobem el pla mig en el cinema? Doncs molt sovint, ja que és un pla que va molt bé per explicar la història. I això és un primer pla. El primer pla consisteix en gravar la cara només del personatge. I per què serveix? Doncs serveix sobretot per transmetre emocions, ja que quan estem tan a prop del personatge, amb molt poca expressivitat ja transmet molt. I en quin moment trobem primers plans? Normalment es fan servir poc els primers plans, ja que tenen molta potència, i els trobem en moments especialment emotius o emocionals i per empatitzar el màxim possible amb el personatge. Això és un pla de tall. Un pla de tall consisteix en gravar qualsevol objecte, element de l'espai o una part del cos d'un personatge. Els plans de tall serveixen per donar informació clau sobre la història o per fer que l'espectador es centri en algun element en concret que té importància especial, com per exemple aquest pla de tall. Falten 13 minuts perquè passi l'autobús. I l'angulació del pla és a quina alçada posem la càmera respecte a l'objecte que estem gravant. Aquesta és l'angulació normal, és a dir, quan la càmera està a l'alçada dels ulls del personatge. Serveix per transmetre la història amb naturalitat i crear empatia amb el personatge. Aquest és un pla picat, és a dir, quan la càmera grava des de més amunt que la posició del personatge. Per què serveix? Doncs per transmetre que el personatge és més petit, més inferior, que no té força, que està indefens, està perdut. Aquest és un pla contrapicat, és a dir, quan la càmera grava des de més avall de l'alçada dels ulls del personatge i serveix per donar la sensació de que el personatge té poder, de que està en un moment poderós i important de la història. Això és un pla zenital, és a dir, gravat totalment des de dalt cap a baix. I per què serveix? Doncs per puntualitzar moments concrets o per ensenyar l'espai des de dalt quan és necessari. Quan el trobem a la pel·lícula? Doncs en moments expressius, ja que és un pla que no s'assembla gens al punt de vista en què veiem normalment la realitat. És un pla que serveix per remarcar moments molt especials. I aquest és el pla nadir, és a dir, el pla totalment contrari al pla zenital, quan gravem del terra cap al cel. I per què serveix? Doncs és un pla, com veieu, molt expressiu, més que no pas narratiu. Serveix per assenyalar accions concretes o marcar moments importants. De manera que un pla sempre té un valor de pla i una angulació. No és un o l'altre. Podem trobar, per exemple, un pla mig picat o un pla mig contrapicat. Ara que ja coneixem el pla, anem a veure què passa quan combinem diferents plans. Doncs que tenim una escena,
Una escena es delimita perquè l'acció passa en el mateix temps i en el mateix espai. Mirem un exemple. En aquesta escena de la pel·lícula El mestre que va prometre al mar, tenim una escena en què els alumnes i el professor estan a dins de la classe i arriba un fotògraf per fer-los una foto. I aquí ja estan a davant de l'escola, fora al carrer. Per tant, hem canviat d'una escena a una altra escena, perquè hem canviat d'espai. I diverses escenes juntes formen una seqüència. Una seqüència és una part de la pel·lícula que explica una mateixa acció. Per exemple, en aquest cas, la seqüència en què els alumnes es fan la foto de grup. O penseu en una pel·lícula d'acció. Sempre hi ha una seqüència d'una persecució. Són diferents escenes, perquè passen en diferents llocs, però tot plegat és la seqüència de la persecució. Sí? Per cert, quan una seqüència està filmada en un únic pla, és a dir, sense parar de gravar, en diem pla seqüència. I totes les seqüències juntes conformen la pel·lícula. Segur que heu vist que a les pel·lícules podem trobar plans fixes i plans en què la càmera està en moviment. Això és perquè, a part de classificar els plans segons l'escala o el valor de pla i l'angulació del pla, també podem classificar-los per el moviment que fa la càmera. D'entrada trobem els plans fixes, és a dir, sense moviment de càmera, com aquest. Serveixen per donar estaticitat, rigidesa al pla i normalment els fem amb un trípode. O la càmera en mà, que dona aquesta sensació més orgànica, canviant, per donar sensació d'inestabilitat en el pla. Després tenim els plans en moviment. Per exemple, la panoràmica, que és el moviment de la càmera sobre el seu propi eix. Pot ser horitzontal, com aquest que acabem de fer ara, vertical, o oblic. Normalment, la panoràmica es fa servir per relacionar elements del mateix espai que no hi cabrien en una sola imatge o per descriure l'espai. La panoràmica és un moviment que es fa girant la càmera, però no la movem del lloc. En canvi, el travelling consisteix justament en això, en què la càmera es mou d'un lloc a l'altre. I segons el tipus de moviment, tenim un tipus de travelling. Aquest seria un travelling lateral, en què la càmera es mou de costat. I aquest seria un travelling frontal, en què la càmera es mou endavant i endarrere seguint la direcció del moviment. I quan la càmera es mou sense una direcció concreta, en diem moviment lliure. Ara que ja coneixem les unitats narratives de l'audiovisual, anem a analitzar una escena i a veure quina planificació n'han fet. Però què vol dir planificació? La planificació és la tria de les imatges que expliquen la història, és a dir, amb quins plans se'ns explica aquesta història. I la planificació es fa amb aquest document. L'storyboard. L'storyboard és el guió gràfic de la pel·lícula. Aquí es fan els dibuixos dels diferents plans que després es filmaran. Per tant, la planificació es fa abans del rodatge. No és una cosa que es pugui improvisar quan estem gravant. És un document superimportant per a un rodatge, però no és un document només tècnic, és un document creatiu. Quan estem fent l'storyboard, estem decidint com es veurà la pel·lícula, de quina manera arribarà el missatge. Anem a posar-ho en pràctica, anem a veure com això actua a l'hora de transmetre el missatge d'una pel·lícula. Això ho farem amb un exemple molt interessant. Agafarem dues escenes de pel·lícules diferents que han gravat i planificat el mateix guió. Es tracten d'una escena de la pel·lícula Force Majeure i de Downhill, que és una pel·lícula remake de Force Majeure. És a dir, és la mateixa història tornada a filmar amb un altre equip i uns altres actors. Això és una oportunitat única perquè ens permet analitzar com han planificat de dues maneres diferents una mateixa història i concretament una mateixa escena, l'escena principal de la pel·lícula. Hi haurà spoilers per fer aquesta anàlisi d'escena. A l'escena planificada per la pel·lícula Force Majeure, bàsicament, quan s'apropa la llau, estem en un pla general de la família a la terrassa. I aquest pla es manté. La llau es va apropant, però no hi ha cap canvi de pla. Ens quedem en aquest pla general. La gent marxa corrent, passen coses molt transcendentals, però no canviem de pla. Ens quedem en aquest pla general. Això és una decisió molt contundent dels directors i l'equip que ha planificat aquesta pel·lícula i ens obliga a nosaltres, els espectadors, a pensar com ens sentim, a analitzar aquesta situació, analitzar què han fet els personatges i prendre partit, posicionar-nos i decidir si el que han fet està bé o està malament. La pel·lícula no ens ajuda a decidir-ho. Hem de ser nosaltres els espectadors qui ho faci. I aquesta sensació s'aconsegueix amb aquesta planificació fixa, que reforça la sensació de tragèdia i duresa de la pel·lícula Force Majeure. Fixem-nos ara com han planificat la mateixa escena a Downhill. En el moment en què comença la llau, es disparen una sèrie de plans un darrere l'altre molt curts i molt ràpids. Passem per plans de talls, primers plans, plans generals, plans mitjos. I aquests plans sobretot segueixen les accions, és a dir, quan el pare s'aixeca i abandona la seva família
i el moment en què els personatges es posen nerviosos per la llau. Una vegada ha passat la llau, tenim un pla una mica més general i els plans comencen a durar una mica més de temps. Són plans més llargs i més oberts. Això ens ajuda a dir-nos en quin moment hem de tenir por, en quin moment hem de patir, en quin moment hem de riure i en quin moment hem de pensar com els personatges. En conjunt, tenir una escena planificada com Downhill genera una sensació més còmica i amb molt més ritme que l'escena a Force Majeure, en què la sensació era més tràgica i dura. I com podem posar en pràctica això a l'aula? Us explicarem una activitat que serveix per clarificar una confusió molt habitual. Entre els valors de pla i l'angulació, algunes persones es fan un embolic i pensen que els plans només poden ser o una cosa o l'altra. L'objectiu d'aquesta activitat és clarificar que tots els plans els podem descriure segons el valor de pla i l'angulació. Per això tenim aquests paperets, que teniu el document aquí baix per descarregar-vos si voleu, que són unes targetetes amb diferents valors de pla i amb diferents angulacions de pla. L'objectiu de l'activitat és que cada grup agafi a l'atzar 3 papers de valor de pla i 3 papers d'angulació de pla. Un cop agafats els papers, donarem una situació comuna que tots els grups hauran de pensar com la representen amb 3 plans. Aquesta situació pot ser, per exemple, un alumne està fent un examen molt concentrat. Llavors, com el grup representa aquesta situació amb només 3 plans? Aquests 3 plans sortiran de la combinació dels 6 paperets que té. El grup haurà de decidir com combina les angulacions amb els valors de pla. Es pot fer un primer pla que sigui picat, o no, millor que sigui el primer pla contrapicat i el picat el fem amb el pla. Això es pot fer en vídeos, si podeu, però si no, també es pot fer amb fotos, ja que les fotos també representen una angulació i un valor de pla. Finalment, la idea és veure tot el que han fet els diferents grups i veure com una mateixa situació pot representar-se de maneres molt diferents, amb valors de pla, angulacions de plans diferents i transmetre així resultats molt diferents. I una última cosa molt important per planificar les teves escenes. L'eix. Una de les escenes més habituals és tenir 2 persones parlant i normalment aquestes escenes es graven amb un pla d'un dels personatges, un pla de l'altre i es aniran intercalant en muntatge. Aquesta combinació de plans s'anomena pla contra pla. I hi ha una cosa molt important que has de tenir en compte. Imagina't que aquí tens un personatge i aquí un altre que s'estan mirant cara a cara. Entre els 2 personatges ens imaginarem una línia imaginària que va més enllà d'ells mateixos i divideix l'espai en 2 meitats. Doncs això és l'eix. I quan fem la planificació d'aquesta escena, hem de pensar que tots els plans els fem o des d'un costat de l'eix o des de l'altre. Però una vegada escollim una banda, no ens la podem saltar mai. Això, encara que semblen ninots de neu, són persones vistes des de dalt. I ara anem a pensar la posició de les càmeres. Si per fer el pla d'aquest personatge posem la càmera aquí, que se simbolitza d'aquesta manera, i per fer el pla d'aquest personatge posem la càmera aquí, quin resultat tenim? Aquest personatge estarà mirant a la dreta i aquest personatge estarà mirant a l'esquerra. Això, el cervell ho interpreta com que els 2 personatges s'estan mirant, que estan un davant de l'altre. En canvi, si el pla d'aquest personatge decidíssim fer-lo des d'aquí, perquè ens agrada més el fons de l'altra banda o el que sigui, i poséssim la càmera en aquesta posició, com quedaria el seu pla? Que està mirant cap a l'esquerra, sí? I per tant, què passa quan veiem els 2 personatges mirant cap al mateix costat de la pantalla? Que no dona la sensació que estiguin un davant de l'altre. Què hem de fer? Molt fàcil. Posar sempre la càmera des del mateix costat de l'eix. Si escollim aquesta banda, tots els plans des d'aquesta banda. Si escollim l'altra, tots els plans des de l'altra banda. I això funciona per tots els tipus de pla. Si volem fer un pla general, també el farem des d'aquest costat. De manera que aquest personatge sempre estigui a l'esquerra mirant cap a la dreta i aquest personatge sempre estigui a la dreta mirant cap a l'esquerra. Espero que us hagi sigut útil. Si voleu seguir aprofundint en el llenguatge audiovisual o voleu més recursos per treballar a l'aula, els trobareu aquí. Adeu!